Adixats a totes i a tots. Aquest album que he dedicat a tots els cascuns, que siguin landès, d'Ugers, Biarners, de Vigor o de Lluç. Però també a totes les femmes i els homes del món que es baten en cuera a Ullur de Güell per conservar les seves llengues i permetre que viven les seves tradicions, verdadera riquesa de l'humanitat. A tots aquests mosqueters actuals que defenen tot jorn les nostres valors contra la llei de la moneda i la baralla a aquesta mesclanya d'amiats de poder, d'aquests equipatges de regionalistes i polítiques de tot peu que serven de la nostra cultura al lloc de la servir. Les valors són heites de les partallar, no t'ha divisat o servir d'escala també el sarallar al sud del poder, el que ha pausat sis un coixin de bitllets. De la baralla d'aquest món, amb l'ajudera de tots els amorosos de la nostra llengua i de les nostres tradicions, amics, amas sencer. A d'ara, l'hora n'és pas més a la pleitellada, més a l'acció. La viena de la nostra valors que s'admita en cuera, no solament a butllar, però també i sustot a combatre. I a co, els gascons que et saben ha. I aquestes coixes del món són camells i testuts, que són dos mosqueteres del món en les lanes de Gascunya.